Per esdevenir milionari, primer de tot, no s'ha de treballar. És ben sabut que treballar no és bo per a la salut i, a més, et fa estar de mala llet. Per cert, viure de les aficions no compta com a treball. Diuen, com que no s'ha de treballar? Jo sóc un home que m'he fet a mi mateix. A tu mateix t'has fet? Val. I la fortuna dels teus pares no compta? Per esdevenir milionari s'ha de tenir una bona fortuna darrere, de generacions anteriors. També pots muntar una empresa per fer-te cap i amargar els empleats. Hi ha caps insuportables. Hi ha caps mig suportables. I hi ha caps poc suportables. Els caps comprensius viuen al país dels unicorns. Per esdevenir milionari, cal a vegades ser una mica avar i prioritzar de totes la lluentor del diner, els sentiments de les persones.